El port de Barcelona de finals del segle XIX era un port petit i sobretot l'utilitzàvem com a espai de treball. Hem de comptar el barri de la Barceloneta, que té unes instal·lacions, unes fàbriques, uns astillers, etc. És un lloc on el ciutadà, si no són la gent que hi viu, només hi va per treballar o per activitats comercials. La presència dels pescadors, així com la d'alguns artistes, es barrejava amb la d'altres noves activitats que eren testimoni del canvi de model industrial que s'estava produint. Estem passant d'una època de vaixells de vela, vaixells de vapor, amb grues mecàniques, amb tot elements que a més necessiten carbó, necessiten maquinària. És un canvi de paisatge. Però el port de Barcelona en certs moments s'engalanava i es convertia en el centre de la vida social de la ciutat, especialment quan es rebien autoritats com el del rei Alfons XIII. El personatge arribava a Barcelona, desembarcava, pujava per unes escaletes, com aquí al Portal de la Pau, i entrava a Barcelona. Tradicionalment ha estat l'entrada a Barcelona. Llavors, clar, el port de Barcelona es convertia també en un espai d'una certa vida social. A les acaballes del segle XIX, el port de Barcelona, tot i que d'una manera incipient, era un espai on es podia veure tot tipus de gent. És un lloc on trobes aquesta barreja dels treballadors i la gent d'una certa categoria que envaeix, entre cometes, el port per ús social. A més de l'activitat econòmica del port, també hi sortien vaixells de passatgers cap a altres països.